Diuen que aquesta finca és preciosa, que el paisatge és senzill i bell. Diuen que s'assembla a la Toscana. Diuen que els xiprers que flanquegen el camí donen la benvinguda al viatger. Diuen que és hospitalari amb tothom que s'apropa a conèixer-la. Benvinguts a les bodegues Costers del Sió. Il·lusió i entusiasme per crear grans vins que guarden l'essència del nostre terreny. Tot comença amb la il·lusió d'un home inquiet, Juan de Porcioles, el qual sempre havia somiat viure al camp, conrear la terra i criar la seva pròpia ramaderia. Va ser així com l'any 1992 la família Porcioles Buxó adquireix la propietat. Des d'aleshores s'hi treballa amb esforç i entusiasme, tot dotant-la d'un caràcter i singularitats propis. Avui se la coneix com a Finca de Flix. Tot un projecte que, gràcies a l'empenta de la seva dona i dels seus fills, s'està fent realitat. Bodegues Costers del Sió, el somni d'un home fet realitat. La finca està situada a la comarca de la Noguera, al municipi de Balaguer, i pertany a la denominació d'origen Costers del Segre. És una finca natural, de sorprenent bellesa, un recés de pau i tranquil·litat que combina altres cultius com oliveres i cereals amb la seva pròpia ramaderia ovina i bovina i un vedat de caça. Tot es complementa dins del nostre projecte integral en un perfecte equilibri ecològic. La verema a les bodegues Costers del Sió es viu com un esdeveniment molt especial. Tan bon punt s'ha classificat les diferents parcel·les de vinya segons la qualitat que tenen, es recullen només els raïms que proporcionen la qualitat òptima per elaborar els nostres vins. Tot el raïm arriba a la bodega en caixes o remolcs vibrants de petita capacitat i passa per una taula de selecció, on els carrassos de raïm no aptes són rebutjats. La bodega està dotada d'unes instal·lacions de la tecnologia més avançada que permet treballar cada partida de raïm de manera individualitzada i obtenir així el millor de cada vi. Hi ha també una sala de microvinificació en la qual es fan assaigs de R+D, recerca i desenvolupament, a fi d'anar millorant dia a dia. La sala de botes va ser construïda sota terra per respectar la seva integració en el paisatge i aïllar-la millor de les temperatures de la zona. Hi reposen botes de 300 litres, majoritàriament de roure francès, de diferents boteries, orígens i torrats. Això ens permet poder elegir el perfil de criança adequat per cada tipus de vi. Posteriorment, a l'ampoller o sala de repòs, el vi perfilarà el seu procés de criança. La nostra prioritat és mantenir la confiança dels consumidors perquè puguin continuar gaudint de les sensacions que produeix assaborir un bon vi i incentivar-los a descobrir i viure la cultura del vi.